el viento te va a tirar al mar.
deixaven-hi caminar. De binnen die ook tegen. Sì. Aquí sí que pega fort. Temporal a la mesquita. Impressionant. Impressionant temporal que mos van trobar. Torre de la Mesquida. Platja de la Mesquida.
Una vegada més, moltes gràcies per participar i m'ho espero la pròxima setmana. Gràcies a tots.